Ho hem fet amb presència avui aquí al plató del Dani Flaco, que ens presenta de seguida el seu cinquè treball. És un CD-DVD gravat en directe a l'Hospitalet de Llobregat. De seguida tindrem oportunitat de parlar amb ell. El títol d'aquest nou treball és Cada vez más flaco, molt fàcil de recordar, i ens interpreta quan tornem de la publicitat. No me olvides. Tornem amb ell. Fins ara. En el comedor se puede oler la pena y algún resto de la cena. Prepararé café, pero descafeinado. Ojalá durmieras a mi lado. ¿Qué voy a hacer con el pellizco de tu olor que te robé? No me olvides, no me obligues a olvidar. Un dardo al corazón. No me olvides, no me obligues a olvidar. Un dardo al corazón. Marqué ese reloj, las 4:20. Y no adivino lo que sientes. Será mejor leer aquel libro prestado. Ojalá leyeras a mi lado. ¿Qué voy a hacer cuando me cuelgue de tu voz cada atardecer? No me olvides, no me obligues a olvidar. Un dardo al corazón. No me olvides, no me obligues a olvidar. Un dardo al corazón. Las reglas del juego se han de pactar primero. No avives el fuego para llamar a los bomberos. No me olvides, no me obligues a olvidar. Un dardo al corazón. No, no me olvides, no me obligues a olvidar. Un dardo al corazón. No. Dani Flaco, Pepo López i David Sam, avui als matins de TV3 per presentar-nos aquest Cada vez más flaco. Cada vez más flaco és sinònim de què, Daniel? Suposo que cada cop soc més jo, perquè más flaco no estic. No, más flaco no estàs, però cada vegada més nostàlgic sí, cada vegada més enyorat, més melancòlic, potser, llegint algunes altres lletres del disc. Aquest disc m'ha sortit així, les cançons noves que hi ha al disc m'ha sortit així, suposo que pateixo molt. És més fàcil crear quan un pateix? Sí, perquè quan estàs content, el que has de fer és anar a viure. Viure, celebrar-ho i estar amb la teva xicota. I quan patim, sobretot vosaltres els artistes, la millor manera de viure és creant, suposo. Sí, i així a sobre aprofitem per cobrar una mica de drets d'autor. Però a vosaltres no està mal, perquè ja és, en aquest cas, el cinquè treball enregistrat en directe. Això és una dificultat afegida? Sí, perquè a sobre que és més treball,
van gravar només un dia. O sigui, normalment els discos en directe es fan un parell de gravacions i agafes una toma d'un dia, una altra, però nosaltres vam arriscar i van tenir sort que va quedar bé. Us ho veu jugar tot a una carta. Sí. Bueno, això amb els programes en directe ja sabem de què va, no? Però quan es tracta de gravacions de disc, suposo que és més arriscat, però alhora també manté l'adrenalina més amunt, no? I fa que també transmetis potser fins i tot més que quan tens les possibilitats d'anar repetint. No sé com ho viviu vosaltres. Treballar en directe, normalment als estudis estàs molt centrat, tens molt de temps per fer les coses i el directe és el que tens davant. El que passa que era un directe amb avantatge, perquè jugàveu a casa, gravàveu al Teatre Joventut de l'Hospitalet, no? Home, clar, no aniríem a gravar a La Rioja, no? Però sí, té el punt aquest d'energia... No, home, però hi ha molts grups que enregistren, no enregistren a la seva població, sinó que marxen fora, no fora, parlo de l'estranger, però sí que... a estudis de gravació que fora de les seves poblacions i ciutats. Sí. El que passa en aquest cas també té un punt emocional que és important. La meva mare és d'aquell barri, no? I era dins del Festival Barna-Sans, era la meva ciutat, i sabia que vindria tota la meva gent, però també va estar molt bé perquè va venir gent d'arreu de Catalunya, de fora de Catalunya, i va estar molt bonic. I aquesta adrenalina, aquesta energia, es nota en el disc i estem molt contents, la veritat. Escolta, i ara aquest disc, avui l'heu portat aquí als Matins, us agraïm moltíssim que pràcticament us heu estrenat en la seva presentació, perquè surt a la venda dimecres, per tant, demà passat, i el porteu de gira per molts llocs, no només per Espanya, sinó fora d'Espanya. Sí, aquest dijous estem a Madrid, el divendres a València, el dissabte a Cerdanyola i dilluns marxo a Uruguai, a tocar. Déu-n'hi-do, és la primera vegada que toques allà? Sí, sí, és la primera vegada que surto a l'estranger a tocar, si no, comptem Andorra. Només te la setmana passada a Andorra. És difícil en aquests moments de la crisi econòmica la feina per un cantautor, per un grup de música? Bueno, has d'agudir-se una miqueta l'enginy i és un treball que és molt sincer, perquè tants venen, tant vals. O sigui, no pots intentar que ara contracti un ajuntament i tot això. Has d'anar a una sala, ficar una taquilla i els que venen són els que valen. Sí, però a vegades això també passa en funció del dia en què programes un determinat concert, que després et surt, que et posen ara un futbol, i això els hi passa molt als actors, no? Vull dir que de cop un dia tenen el teatre buit i les ganes de deprimir-se existeixen, però no tenen per què, no? Perquè si hi ha un Barça, doncs hi ha un Barça. Clar, sí, no, però ara sí que el tenim en compte, per exemple, sabien que sembla que era el 21 d'abril, no havien de fer un concert, i el dia de la Champions sempre està... Això ho teniu ja tot assenyalat, els Barça-Madrid i tots els Champions, això no havíeu programat res fins al dia 19 de maig, no? O sigui, que s'acabés pràcticament la Lliga, la Champions i tot plegat. Clar, i dimarts i dimecres no toquem pràcticament mai. Fem dijous i divendres, i quan fem un concert, la presentació que la fem el 2 de juny, sí que vam arriscar, és un dissabte, però normalment fem un divendres. La gravació va ser un divendres perquè no sabíem si hi hauria, per exemple, un Barça-Madrid. No, tot això us condiciona. Doncs ens fa molta il·lusió que hagueu vingut avui als Matins a presentar-nos el vostre darrer treball, Cada vez más flaco, molts èxits, a la gira que feu per tot Espanya i també a l'Uruguai. I el que fem nosaltres ara, als Matins, és marxar de circ, perquè l'Elisi ha estat concretament amb el circ Cric, no?